Estamos en el punto de salida. ¿Es la canal esta? La nobilitat ja és aquesta. Primera cuerda. Hòstia, aquesta és més noveta, eh? Una. Primera corda. Segunda cuerda. Segona corda. Ya tengo calor. Ya, es que vas obligada, ¿eh? Si vols. Tercera cuerda. La Susana no se fía, cógete la naranja que es más No fiable. tiene ni camisa, tío. No, la naranja está bien. Aquestes cordes aguanten més del que ens pensem. Sí, bueno, si es que petan. Molt bé. Non-stop, en acción. La quinta, la de la cueva. És un pas molt maco, aquí té una foto. El Manel sortint del forat. Vinga, la llosa després del pas del forambulista. Sexta cuerda. Aquest no és el pas difícil, eh? Perquè no És el que ve ara. No. Anda, que cómo está la camisa, madre mía. Molt bé, molt bé. Molt bé. Ja estàs. Aquesta sí que está una mica Doncs cascada. a partir d'aquí ja està, és fàcil. Ja ho tens. Esta sí que hay que cambiarla, ¿eh? A los reyes hemos pedido una. Cuando vayas, traigas a los niños, a lo mejor. Sí, no, però quan porto els nens, pujo jo primer i els tiro la corda. Els lligo amb la corda i els pujo. Ay, espera. Veus, ara t'has d'abraçar el bloc. Veus, aquí, aquí. Sí, pues tens aquí presa de collons. Amb aquesta presa no cal... Bona meva. Aquesta cinta està homologada. Sí, homologadísima. Que no. Ara t'has d'agafar aquest bloc, aquí. Una mica més amunt la mà. Ahí, ahí. Aquí, aquí. Arribant al camí de l'arrel. Bueno, hemos subido por aquí, ahora subiremos
Saracano. por aquí Pues te quedan pues una malla, perquè veig que tota y una valla. después volveremos por aquí Contenció, y sí. bajaremos. Al ser el torrent, aquí quan baixa, doncs baixa. Ah, la marca blava y ¿quién es aquesta? Torrent del Cavall. Torrent, eh? Sí, sí, no canal. La canal l'hem passada, sí. Vale, aquesta és la marca definitiva. Donaràs a... Ja la vaig a preparar. Comencem el Torrent del Cavall. Primera cuerda. Flanquejament de la corda putrefacta. Aquesta és la que vull. Aquesta és la bona, aquesta és la bona. Aquesta sí. L'altra està lligada d'un arbre mort. Passa més una mica. Un peu a cada banda. Bueno, al final, sí, una mica més. No havia escalada. És aquesta d'aquí baix. Aquesta d'aquí baix sí que la veig, però d'aquí damunt... Bueno, allà n'hi ha una, sí. Va. I aquesta la cinquena. A vegades sí, eh? Cinquena corda. Cinquena o la última. Y el final. Bueno, una actividad muy chula. Ya de vuelta, los coches están allí y ya está. Muy cerquita estamos.